Hola, benvinguts a Paper i Píxels. Avui toca paper i píxels. Avui anem a parlar de tècniques d'escriptura i toca format en paper i format electrònic perquè alguns de vosaltres escriureu a mà i alguns altres escriureu directament a l'ordinador. La primera tècnica és posar nom als personatges. Totes les tècniques d'escriptura són alhora senzilles i complicades. En el meu cas he descobert que coses aparentment simples m'han resolt processos molt complicats que jo tenia en el meu procés d'escriptura. Ara estic enmig del primer volum d'una sèrie de novel·les juvenils que estic fent i la trama no avançava perquè estava parada per una cosa tan aparentment sense importància com que els personatges no tenien nom encara. Fins ara estava posant la protagonista, o l'amiga de la protagonista, o el pare, o el veí... Això allarga molt el procés d'escriptura, sempre es pot anar després i anar emplenant. Però he descobert que en el meu cas, que el personatge ja tinga nom és com posar-li nom a un fill. Ja vos imagineu unes característiques, una personalitat... Completa la imatge del personatge i ja puc pensar en ell com una persona. Jo soc de visualitzar, potser a una altra persona no li valga de res aquesta tècnica, però a mi m'ajuda molt perquè ja visualitze i aquest personatge ja és més real, ja m'imagine diàlegs, ja l'imagine reaccionant d'una manera o d'una altra. Cada personatge té les seves pròpies característiques com una persona real. I un nom defineix un poc també la manera de ser. No és el mateix un nom normal i corrent que un nom fantàstic. Quan es tracta de fantasia en les novel·les és un poc més complicat perquè volem que soni bé i ha de sonar suficientment exòtic. Si és un món inventat, clar, no anem a posar-li Pep a un alienígena, per exemple, o sí, depèn de l'argument. També ha de ser un nom que valga per a l'argument. Podeu explorar internet i buscar noms i triar noms que ja existisquen o noms antics. Si busqueu en Google n'hi ha llistes de noms per categories, per exemple, noms que pareguen èlfics o noms grecs. N'hi ha generadors de noms inventats, o podeu agafar un nom i transformar-lo, o fer la versió femenina d'un nom. N'hi ha moltes tècniques, però una vegada el personatge té nom, en el meu cas, la trama avança. De sobte el personatge fa coses. Ja puc imaginar més personatges interactuant entre ells, simplement perquè és com si ja hagueren nascut de veritat. La número 2 és crear un tauler d'imatges d'inspiració. Imagineu-vos que l'obra ja està escrita i que se'n va fer una pel·lícula i que sou els directors de càsting de la vostra adaptació al cine. El que fem és buscar imatges, ja visualitzar. Com ja he dit abans, jo soc molt de visualitzar. Si ja imaginem que una persona és pèl-roja, o és morena, o té els cabells marrons, o si te pigues, o la cara allargada, o redona, o grosseta, o porta ulleres, o no porta ulleres, o te pigues, mil coses, o una cicatriu en la cara, qualsevol marca, qualsevol cosa, tenim imatges. Una cosa que jo faig últimament és crear-me, per exemple, entrar en Pinterest i crear un tauler per a un personatge o un tauler d'inspiració per a la novel·la que estic escrivint. Qualsevol cosa que m'inspiri la classe de paisatge que jo vull descriure o la classe de personatge que vull descriure, vaig afegint les imatges a aquest tauler i després utilitzo aquestes imatges com a referència per a les descripcions. Les combino entre elles o... No és el mateix imaginar-te una cosa de zero que tindria una imatge de la qual partir. O podeu imprimir-la i fer modificacions. Recordeu, per exemple, obres antigues, per exemple, El Senyor dels Anells i classes d'obres similars, comencen amb un mapa. No només podeu visualitzar físicament on passa la història, sinó podeu imaginar-vos físicament els vostres personatges. Espero que aquestes dues tècniques breus vos hagin resultat útils, proveu-les i si vos van bé deixeu-m'ho en la secció de comentaris i en pròxims vídeos veureu tècniques noves.